Aparentment, aquest és un dia normal. És divendres. Esta línia de peinados ha sido bautizada con el calificativo de Destello 74. Comença el mes de març de 1974. A Madrid et fa una desfilada dels models de pentinats per a la pròxima primavera. Com tots els divendres, també hi ha reunió del Consell de Ministres. Cada divendres hi havia el Consell de Ministres. I cada divendres més o menys estàvem tots connectats, perquè podia passar un dia, un divendres. Aquest divendres hi ha un combat de boxa entre Urtain i el porto-riqueny King Roman. Insospitadament, la televisió modifica la programació i decideix transmetre en directe el combat. Si haguéssim vist nosaltres que hi havia un combat de l'Urtain que no donava ni un per televisió, hauríem pensat que passava alguna cosa, no? El Consell de Ministres acaba a les 2 de la tarda. Com cada divendres, a les 6 s'ha de fer la roda de premsa del ministre d'Informació, Pío Cabanillas. Però aquest divendres la roda de premsa retarda unes quantes hores. Jo me n'entero a les 8 i quart de la nit, perquè em telefona el jutge militar, i tinc la mala sort que tenim el despatx preparat cada divendres per no agafar jo el telèfon i aquell dia l'agafo jo. Perquè va ser així de veritat. I m'ho diu el jutge. I em diu, he estat a les 8 i media a la carta. I ho dic en castellà perquè m'ho va dir en castellà. I li vaig dir a les 8 i media, a les 8 i quart, dic, no puedo, estaré a les 10. No, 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 de ninguna manera, que el govern adelantarà, m'és igual, jo estaré a les 10, si quieres me venia a buscar com sabres, i no em va venir a buscar, no, vaig estar a les 10. Jo volia guanyar temps perquè es n'és fent de dia, no? A 2:15 del vespre comença la roda de premsa. Pío Cabanillas dona la notícia. El govern ha donat la conformitat a l'execució de Salvador Puig Antic i del polonès Heinxés. Les dues penes de mort les ha decidit d'una manera unànima el govern. I Cabanillas les defensa dient que un acte de justícia és sempre un acte de justícia. En aquell moment, Salvador Puig Antic està sol a una cel·la de la presó Model de Barcelona. Jo sé que, per dir-ho d'una manera, vaig donar algunes ordres de que es fessin coses, perquè no tenia massa temps de fer trucades de compromís. El que sí que vaig fer va ser intentar localitzar les germanes, perquè era molt difícil, i com que ja les teníem preparades, que estiguessin més o menys a punt a les 7 de cada divendres, 6-7, com que havia passat l'hora, pues ja no s'ho pensaven que succeís. És a dir, que se'm va armar en el cap un merder, que no t'ho pots imaginar. A més, a part d'això, tenia que dir, escolta, aneu a la presó i aquí aguantar la cara, perquè l'altre ja me'l pelen. A les 10 de la nit, l'advocat entra a la presó Model. Hi ha una cosa molt important, que aquesta a mi em sembla que és important des del punt de vista personal, que és el que comentàvem l'altre dia, que ja no és una qüestió de pebrot, sinó que el jutge no va tenir valor de llegir la sentència del Salvador. Em va dir, mira, jo no tengo valor de leer la sentència. I efectivament no va tenir valor. Me la va donar a mi no calia que me la donés, perquè me la sabia de memòria, per desgràcia. El Salvador el van cridar, estaven ja tots tancats a celdes. Recuerdo muy concretamente la imagen cuando fueron a por él, porque aquello me impresionó mucho, lo cogieron como si él fuera a reaccionar de una manera o huir o algo, ¿no? Y una persona que se había portado siempre tan correctamente, pues, no sé, me dio una impresión de que le habían vejado de alguna manera, ¿no? Porque le podían haber dicho, señor, usted tiene que ir, que se le va a comunicar la sentencia, o pase usted, porque tampoco él sabía nada exactamente de lo que le iban a comunicar. Pero fueron a cogerlo, como si dijeron, váyase que te escapes, ¿no? Y yo le iba a decir, me era tan condenada a muerte, y no lo había enterado, y tenía 12 horas para trabajar. La sentència condemna Puig Antic per la mort del subinspector de policia Francisco Anguas Barragán. Els fets s'havien produït 5 mesos abans, el 25 de setembre de 1973. Nota de la Jefatura Superior de Policía de Barcelona. Teniendo noticias de que el detenido Santiago Soler Amigó, alias Petit, había de encontrarse en la calle de Gerona con otro atracador, se montó el oportuno servicio para conseguir la detención de ese otro elemento. Sin embargo, este último, Francisco Javier Garriga Paitubí, alias El Secretario, se presentó acompañado de otro de los pistoleros componentes de la banda, llamado Salvador Puig Antic, alias El Metge, en cuyo momento los inspectores se abalanzaron sobre los sujetos para lograr su detención. Per les idees inicials que teníem i després s'han confirmat, eren quatre policies
dels quals podríem dir que tres eren absolutament inexperts, absolutament inexperts, i un en teoria expert, i dic en teoria perquè la pràctica no es va demostrar, tres policies joves, anaven sense manetes, només portaven les pistoles. Frente a la posible e inminente necesidad de empleo de las armas de fuego, consiguieron los funcionarios introducir a los dos forajidos armados en el portal de la casa número 70 de la calle Gerona, mientras que el Petit quedaba bajo la custodia de otro en la acera de la calle. Jo vaig veure, doncs, això, el puig antic a terra, estirat, i tota la cara, doncs, vessant-li sang del, suposo, de les celles, i que suposo que devia ser produïda, doncs, per la culata, doncs, d'una pistola o alguna cosa així que li havien pres. El metge extrajo del cinturón una pistola del 9 largo, efectuando una serie de disparos a bocajarro sobre el subinspector don Francisco Anguas Barragán, entablando un nutrido tiroteo con el resto de los funcionarios y cayendo finalmente herido. I esclar, si havien tiros en moltes direccions, foc creuat, esclar, no sabem qui em va tocar en el policia. Inmediatamente el subinspector fue trasladado al hospital clínico y al mismo tiempo y en el mismo vehículo se trasladó al metge. L'autòpsia del cadàver del policia mort diu que el cos només tenia 4 trets. La xifra coincideix amb els trets que es van disparar amb la pistola de Salvador Puig Antic, però no amb els trets que va veure Ramon Barjau, el metge de guàrdia que va atendre en primera instància els ferits. Esclar, la veritat és que jo estava allà de guàrdia i jo no sabia ni qui era un ni qui era l'altre, i hi havia un mort i em deien que l'altre era el que l'havia matat i no sabia qui era, no? Bueno, vam anar dintre, el van despullar i el van veure, i això ha sigut una polèmica sempre, si hi havia dos, tres, quatre disparos. Esclar, fa 15 anys, i jo això ho he repetit moltes vegades, però la meva impressió va ser de que no n'hi havia tres, n'hi havia més. Em donava la impressió, recordo, que en tenia una al plec inguinal i després anaven totes seguidetes cap amunt. Ara no recordo si eren 5, 6, 7 o les que fossin. El testimoni del metge de guàrdia, doctor Barjau, no es va tenir en compte, ni es va contraposar mai amb els resultats de l'autòpsia. Dic això perquè l'autòpsia, el valor que té, per mi, que tenia i que té avui passats 15 anys, és nul. Es fa una autòpsia per un metge militar, per un metge de la policia, no hi ha ningú més, no apareix ningú més, es fa amb una comissaria de policia, és a dir, que totes les garanties que marcava la llei, que des de la llei no servia per res, com s'ha pogut comprovar, doncs no es va respectar. S'ho va prendre, per dir-ho d'una manera, pues, com dient, bueno, ja m'ho imaginava. I jo no li vaig donar, a més vaig estar pensant, i no li vaig donar ni temps a reaccionar. Li vaig dir, mira, me'n vaig, foto el camp volant, a moure'm com sigui, perquè tinc tota la gent preparada. Entonces yo lo único que quería era aproximarme mucho a Salvador, o sea, como diciendo, Salvador, estoy aquí, ¿no? Yo qué sé, porque me imaginaba un hombre que iba a morir y que lo cogieran de aquella manera, y en una prisión y tal, y que no hubiera nadie que le diera un poco de proximidad, de calor, o de algo, alguien que podía dirigirse con tranquilidad. Entonces yo en todo momento trataba de estar a su lado. Però jo el que no suporto són les 3 hores que havia passat sol. És que penso això i és que, bueno, és que em desfaig. Les germanes de Salvador Puig Antic, avisades per l'advocat, van a la presó Model. Abans no aconsegueixin entrar, Salvador passarà sol una llarga estona. Aprofitarà per escriure unes cartes en què s'acomiada dels familiars. Són les 11 de la nit. La segona vegada vaig anar al col·legi d'advocats, vaig telefonar a Ràdio Barcelona, que feien el programa Hora 25, que volia parlar jo amb el Castelló Rovira. No em van ni passar, perquè em sembla que feien un combat de l'Hurtay, no em sembla recordar, i no sé què més. I es presentava a la revista, per favor, aquella mateixa nit o la nit anterior, perquè això sí que me'n recordo, que després m'ho van comentar que no ho sabia. Havia començat la festa, nosaltres estàvem ja al moment en què comença la ràdio i els periodistes a fer l'entrevista, i se'm va acostar a Luis de Val, me'n recordo, i em va dir pues, que era una noche d'alegria, perquè apareix una revista d'humor, i l'humor va fer una aposta de caràcter inclús progressista, va dir l'humor no ens ajudarà a encontrar, bueno, etcètera, el que es fa.
Y yo le vaig dir al Lluís, lo siento mucho, pero de alegría nada, porque esta noche se va a confirmar una noticia que nos va a poner de luto a todos, y que es la ejecución de Puigantín. Llavors va haver un moment d'una certa sorpresa a la sala, un cert silenci, es van trencar els grups, la gent es va començar a fer preguntes entre ells. La gent es va començar llavors a disparar, es va començar a esbarar i tothom va començar a treure les adreces que tenia. Un va aconseguir parlar doncs, amb el Ruiz Jiménez, i el Ruiz Jiménez amb el Papa, que van trucar, i el Franco doncs, ja van dir que estava dormint. Es va aconseguir parlar amb el Willy Brandt, això em consta. Es va parlar amb el president d'Estats Units, que no recordo en aquells moments no dic qui estava en aquell moment, però sí que es va parlar directament. Es va aconseguir parlar també amb Austràlia, em sembla recordar, amb Suècia, amb l'Olaf Palme. Em van trucar a les 10 de la nit, o les 11, amb unes hores que no era... Vaig intentar jo trucar a Madrid i no vaig treure res. Si a mi em avisen 24 hores abans, hi hauria fet una gestió i probablement ho hauríem parat. Tant la trucada del Papa i la del Puigverd, que eren les dues amb les que es confiava més, doncs les dues van ser rebutjades pels serveis telefònics del Pardo, dient que su excelencia está durmiendo. No, ens van registrar. Ens van registrar. Molt. I, bueno, llavors, una vegada registrades, vam entrar allà on estava el Salvador. El Salvador estava assegut en una espècie de sofà d'escai i, doncs, ens vam trobar allà. Salvador Puig Antich tenia 25 anys quan el va detenir la policia. Era membre del MIL, un grup de tendència anarquista que practicava la lluita armada. El grup era molt reduït, el formaven unes 12 persones. El MIL es dedicava bàsicament a l'atracament de bancs. L'època més activa va ser entre el febrer del 72 i el març del 73. Paral·lelament, publicava una revista en què textos polítics es barregen amb els còmics. Es deia CIA, Conspiració Internacional Anarquista. La ideologia i les accions que feien desmarquen el MIL de la resta d'oposició antifranquista d'aquells temps. Teníem una certa mania amb els socialistes, els anarquistes, els comunistes, perquè eren un grup organitzat i jeràrquic, i llavors hi havia doncs, una disciplina, una obediència, una militància. O sigui, nosaltres consideràvem que l'oposició democràtica feia formar part del sistema del capital. O sigui, nosaltres ja estàvem contra l'oposició democràtica. El que passa és que, com que el sistema era el franquisme, te'l trobaves, nosaltres estàvem a la quinta galeria i ells estaven a la quarta. Al cap de 6 mesos, després del sisme, tu el criticaves, no? Criticava les posicions polítiques, però resultava que el sistema tot fotia la presó a tu i a nosaltres. L'existència del MIL va ser molt curta. L'agost del 1973 es va decidir l'autodissolució del grup, ja que l'evolució del MIL exigia cada vegada més militància als membres. Era un grup que no era massa militant, a més era antimilitant. I és quan el moment que van considerar que s'estava transformant en una cosa militant, i inclús militarista, i d'això és quan van dir no pleguem, perquè això és una guerra puta. No? Ens transformem en una cosa que no volem ser, que era un petit exèrcit de defensors d'obrers i de proletaris i d'això, que mai ho vam ser, perquè de defensors dels pobres. Això que quedi clar, no ho érem. No ho érem, ni crec que ningú aspirés allà a ser-ho. Poc temps després de l'autodissolució i en diferents accions policials, la majoria de membres del MIL van ser detinguts la tardor del 73, com li havia passat a Salvador Puig Antich. Durant la tarda i fins a primeres hores de la nit hi havia encara molta gent que esperava que hi hagués un indult, que no es creia que en aquells moments polítics que estaven iniciant-se a l'estat espanyol doncs es pogués fer una execució d'aquest tipus. A partir de les quarts de 12 a les 12 és quan realment es va disparar el tema. Llavors la gent se'n va adonar realment de que això anava en seriós, que era seriós i que anaven a executar-lo, però ja va ser tard. Sí, tots estaven bastant gran la sala. Una sala bastant gran, perquè hi ha uns... com unes caselles individuals, no? Doncs estàvem tots allà, a dins, i que ens podíem tocar, això sí. Vam ensenyar fotos i tot, perquè jo sóc la dona de la foto. Sempre porto fotos. De la gent que m'estimo, porto fotos. I em portava, també, no?
i vam estar, vam començar a parlar de quan érem petits, sí, i jo vaig dir, doncs mira, jo treure fotos, vam estar mirant fotos, i de quan érem petits vam estar parlant bastant. El que sí és veritat, que encara que pensàvem que sí que el matàvem segur, cada vegada que s'obria la porta, cada vegada, pensaves que era l'indult, cada vegada, i això és humà, tots miràvem cap allà, vull dir, la porta aquella es va martiritzar totes les 12 hores. Perquè, esclar, el Salvador primer volia dissimular de mirar la porta, no? Però, esclar, que sentia mic, tots cap allà, a veure què, no? Sí, el lavabo era un poema perquè ens acompanyàvem 8 i ens en tornaven 16. I, esclar, evidentment, amb el neguit que teníem, doncs les necessitats d'anar al lavabo eren bastant sovint. I era com una professó, cada vegada. Perquè quan el Salvador, quan està molt nerviós, té que anar al lavabo. Llavors, bueno, cada 2 per 3, quan estàvem allà a les 12 hores, fatídiques. Vam anar al lavabo 40 minuts de vegades. Exacte. I ella se'n va anar, i el Salvador també, i jo em vaig quedar sola, i va haver-hi un funcionari que no sé ni nom ni ganes, i em va dir això. Tu sabes lo que és el Garrote Vil? Jo me'l vaig mirar, i el tio em va estar explicant el que cony era el Garrote Vil. Vull dir, però... Amb pèls i de tant. De pe a pa. Sí. Que dius, vale, gràcies. Muérete, tio. Vam anar al lavabo i me'n recordo que li dèiem tu i jo, Montse el mataran, Montse el mataran. I aquesta, no, no, que passava alguna cosa, que la mamà farà alguna cosa, la mamà estava morta, eh? I deia que la mamà faria alguna cosa. Tu imagines si és... I nosaltres dues dintre el vàter, Montse que el mataran, i a fora, per favor, salgat, per favor, salgat, nosaltres, Montse que el mataran. Pues no, pues no s'ho va creure. No sé, diuen que l'esperança és l'últim que es perd, no? Doncs potser sigui això. Realment totes les connotacions polítiques eren contra. O sigui, això ho tenia molt clar, vull dir que no és que... Però després de tot tant muntatge i de... Estàvem nosaltres en una habitació, hi havia una porta que entraven i sortien funcionaris i tal. I jo estava ben convençuda que arribaria un senyor amb un paper portant l'índul. Vaig muntar la pel·lícula. Sí, i mentre tu muntaves la pel·lícula, obrien la porta i deien... La major, que venga. La major era jo, clar. Sortia i em deien, ¿dónde lo enterramos? I encara estava viu, evidentment, estàvem allà tots junts. ¿Dónde lo enterraba? Jo deia, yo qué sé, ustedes lo maten, pues ustedes lo entierran. I me'n tornava a entrar. Tornava a sentir, por favor, salga otra vez. ¿Dónde lo enterraban? I jo tornava a dir, ustedes lo maten, ustedes lo entierran. Tornava a entrar. És a dir, imagina't tu com volia jo que pensés que no, que no el matessin. I m'ho estaven dient. La situació política del moment influeix en el desenllaç del cas Puig Antic. L'atemptat d'ETA en què perd la vida Carrero Blanco es produeix 3 mesos després de la detenció de Puig Antic. Aquest és un fet determinant. El meu pare va dir, amb el Salvador se'l carreguen. Sí, sí, tothom. Bueno, nosaltres claríssim, eh? Ens vam anar amb l'Oriol i li vam dir, què? Què passarà ara? I va dir, ui, està molt negre, està negre. I llavors vam anar a veure el Salvador, i el Salvador, ell, ens ho va dir. Ell mateix, sí. Diu, a mi em pelen. Així, eh? Tal qual. L'almirall Carrero Blanco era el president del govern i la garantia de continuïtat del règim franquista. La mort de Carrero Blanco marcarà el signe del Consell de Guerra de Puig Antic, en el qual la majoria dels testimonis de la defensa es van rebutjar. El Consell es va celebrar a Barcelona el 8 de gener de 1974, 2 setmanes després de la mort de Carrero Blanco. La veritat és que moltes de les coses que deien allà ni les entenies ni les podies entendre perquè era, no sé, era bastant, una cosa bastant surrealista allò. El que més ens va impactar, suposo que igual que amb elles, és quan es van alçar tots els militars i van dir pena de muerte. Jo allò penso que és... Dos. És una cosa... Dos penes de mort. Dos penes de mort. Allò és... No sé, no es pot descriure. Estàs allà i és una mica... Si el que em vols preguntar és si realment el Consell de Guerra tenia ordres directes de condemnar a mort el Salvador, no t'ho diré mai. El que et puc assegurar és que indirectes estic completament convençut que en tenia moltes. I ho dic ara, eh? I això també ho vaig dir 2 mesos després. De l'execució. Era un procés polític. Efectivament, era un procés polític. El recanvi de Carrero va ser Carlos Arias Navarro.
El nou govern presidit per ell havia de solucionar la crisi política i també econòmica que vivia Espanya en aquells moments. El 12 de febrer de 1974, Carlos Arias Navarro, en un discurs a les Corts, anuncia l'obertura política amb la llei d'associacions. Una obertura que va donar esperances a molta gent, però que també va generar algunes desconfiances. Deia el discurs aquest, se'l va anomenar el de l'esperit del 12 de febrer, però la veritat, jo vaig llegir el paràgraf que feia referència a la seguretat ciutadana, a l'ordre públic, i entre línies hi havia una mà duríssima amb aquest tema. Vull dir, entre línies s'estava llegint l'execució del Puig Antic. Aquesta és una manifestació d'ultradretans a Madrid després del discurs del 12 de febrer. La mort de Carrero i l'anunci de l'obertura havia enfurismat els sectors més intransigents del règim. Un dia abans d'aquests fets, l'11 de febrer, el Consell Suprem de Justícia Militar confirma la pena de mort per a Puig Antic. Tota la gent de dretes no demana sang. I van tenir el que volien. Perquè el Salvador va tenir la desgràcia de que el van agafar en aquells moments i el règim va tenir la sort d'agafar-ho en aquells moments. La víctima que necessitaven la van trobar. Van tancar files perquè estaven en les files dels aperturistes, inclús del règim, es van tancar perquè consideraven que era un preu que havien de pagar per guanyar credibilitat. Perquè en aquella època el joc d'aquesta dreta exfranquista era demostrar que eren tant gent d'ordre com els altres per així en un futur, aquell era el seu càlcul, no? Aquest era el seu càlcul, era el futur poder passar la factura democràtica. Aquesta era l'estratègia piocabanillista, per exemple, no? Ara faré tants mèrits, demostraré que sóc tan dur i tan home d'ordre com el senyor Arias Navarro, i a canvi, en el futur, podré dir no, ara és necessari el canvi democràtic. I van utilitzar el cas del Puig Antic com una demostració del seu valor civil en relació amb la complicitat amb el règim, amb el govern d'Arias Navarro. Davant l'activitat creixent dels sectors d'ultradreta, l'oposició al règim va tardar a reaccionar. Aquesta filmació clandestina recull l'elaboració a Brussel·les d'un cartell que denunciava la condemna a mort de Puig Antic. Es van fer algunes manifestacions a diverses ciutats europees, però les mobilitzacions, tant a l'estranger com a Espanya, van ser molt menys nombroses que en altres situacions semblants. En el cas de Puig Antic, es va reaccionar massa tard. Molta gent, molts dels sectors polítics, tenien por de barrejar la seva opció de caràcter democràtic i polític amb una opció de caràcter violent, com era l'opció anarquista, no? I per això va haver molta prudència i, a l'opinió de molts d'aquella època, massa prudència. Per mi va ser un excés de confiança. Hi havia el precedent del Consell de Guerra de Burgos, que després d'haver-hi hagut les 9 penes de mort, es van indultar totes, i llavors van pensar que seria el mateix. Jo, un dels drames més importants que vaig trobar és que la impotència que em creaven els militars era fenomenal, però era lògica. La impotència que em creaven els partits d'esquerra no sols no era lògica, sinó que era demencial. No es volien mullar gaire. Tothom tenia por de fer més, ai, de fer coses, perquè un podia dir, clar, tothom es va reservar a veure qui era el primer que feia. No es va fer res, no es va fer res. Mira, jo vaig començar per amb ella a partir de les 6 del matí, perquè el demés anava fent intervals. Jo més aviat sempre m'he caracteritzat per estar de bon humor, i encara que era molt trist, en aquell moment em feia veure que estava de bon humor. Però el que sí que puc dir és que a l'última hora vam passar explicant xistes. A pesar que et sembla estúpid, vam estar explicant xistes. Vam explicar acudits, però a més, tranquil·lament, vull dir, acudits, diguéssim, no postís, sinó espontàniament. Vull dir, allò que fas, que passes de tot, una estona molt sèria, una estona més no sé què, no sé quantos, arriba un punt, doncs, que t'acabes de, com de, tens son o tens, no son, que deixes anar una mica. Llavors el Salvador es va com, que es va posar allà com allò amb el cap així, com adormilat, i llavors tots no dèiem res i ens vàrem agafar tots sense dins de res. Per exemple, jo agafava la Montse agafava el Salvador agafava a l'altre, saps? I vam estar així, no sé com, bastanta estona, sense dins de res, eh? I allò, que vull dir que ja no tens res més a dir, que ja no pots més, i que tots relaxa, vull dir que es passa el relaxament un a l'altre, el relaxament o l'adéu o jo què sé, no ho sé. Però va ser molt maco, perquè era una manera de dins de Déus sense fer drama, saps? No va ser gens dramàtic, eh? Bueno, el que sí que me'n recordo és que les germanes les van treure molt aviat i a mi em volien treure a les 6:30 del matí, amb la qual em vaig negar rotundament, i el jutge em va dir que sí, que tenia tot el dret de negar-me. Doncs bueno, ens en vam anar.
Li vam fer un petó com si tinguéssim, sí. Com si ens van treure. Li vam fer un petó com si ens tinguéssim que veure el dia a sobre i ens vam anar al bar de davant de la Model. I... El bar La Modelo. I el bar La Modelo. Los viejos del lugar, había allí uno concretamente que dijo que había que llevarlo a rastras, ¿no? Porque había vivido esa experiencia en la posguerra y tal. Y claro, pues también todo el mundo estábamos esperando que en un momento determinado se derrotara, se viniera abajo y hubiera que llevarlo allí, ¿no? Y él en ningún momento... Poc després de les 9 del matí, fan fora de la presó l'advocat de Puig Antic. Però de totes maneres també tinc que dir que jo penso que fins que jo vaig sortir de la presó, que eren les 9:25 del matí, que li vaig dir, bueno, Salvador, anirem a fer el que sigui, però ell ja sabia que eren les 9:25 del matí, sabia que no havien sortit els presos, que havien tancat les celdes, va ser el moment en què va pensar que no el matava. Yo como le iba a comentar que allí había un garrote y que lo iban a ejecutar allí, no me atreví en ningún momento, no, es que me parecía hacerle daño, ¿no? Aquestes imatges es van filmar clandestinament. Corresponen a una execució realitzada a Madrid en la dècada dels 60. Són unes imatges recollides en la pel·lícula de Basilio Martín Patino, Queridísimos Verdugos. Aquest documental es va rodar l'any 73 i va reunir els tres últims botxins en exercici. El director, amb alcohol i diners, els va fer parlar. Un dels botxins, Antonio López, va ser l'encarregat de l'execució de Puig Antic. Lo único que tiene esto, que como no hay más remedio que hacerlo, hay que hacerlo. Y que si tú no lo haces, señor, que lo cuando, hace otro, y si no, señor, si no lo harán de alguna otra forma. Que cuando un hombre dice, se solicita un destino, es lo mismo como la Guardia Civil y la Policía Armada. El primer juramento que te dice que si es menester matar a tu padre, hay que matarlo. Y te dice el juramento de la Policía Armada y la Guardia Civil, lo mismo como cuando se va al servicio militar y se pasa por debajo de la bandera. Hay que cumplir como soldado el servicio militar. Y hay que cumplir, si hay que matar, hay que matar, y si hay que matar, hay que hacer todo. Sí, sí, ¿tú, no has visto, ¿Tú no has visto cuando entra en un matadero y le da la puntilla a un borrego? Cuando el otro que iba a tomar por culo. Pues ese señor, los huesos estos de aquí, que yo no sé cómo se llama porque no soy... Sí, de la columna vertebral. Eso no es columna vertebral, no sé cómo se llama ese hueso. Eso se le deshace. Y el prepuesto suyo, si tiene 12 centímetros de altura, se le quedan 4. Yo no podía, pensar que aquello pudiera ser real, que por aquella puerta entrara un hombre sabiendo que iba a ejecutar a otro, se remangara, vamos, no, tenía la camisa remangada y que dijera, bueno, vamos a ver si acabamos pronto, con aquella pinta, que manejara el garrote de aquella manera. Quiero recordar que solo cuando entró a donde se le ejecutó, que hubo una reacción, un impacto, le impactó mucho el garrote, porque él de alguna manera esperaba el fusilamiento, ¿no? Él tenía la sensación de, bueno, había cometido un delito político y lo había luchado por una causa política y, bueno, parece ser que el fusilamiento siempre es un poco más digno, por decir de alguna manera, si es posible que sea más digno. Y creo que le impactó muchísimo, yo lo noté en su cara, que le impactó el ver el garrote, porque sino, a mí no me van a fusilar, me van a meter el garrote, ¿no? A més és que nosaltres, bueno, almenys jo personalment pensava que si el tenien que matar i volia ser-hi, i no per morbo, ni molt menys. Però saps allò que durant la nit penses, jo vull ser-hi, però no vull ser-hi per veure'l, sinó per agafar-li la mà i girar-me d'esquena. Vull dir, jo no vull veure com el maten, però almenys que ens donem la mà. Em giro d'esquena i li dono la mà. I almenys hi ha un contacte humà físic d'algú que t'estimes, perquè que el matin entremig tanta gent que odia, vull dir, que amb ell l'odien també, jo, ho trobava horrible. Però me da la impressió que havia més curiositat que altra cosa. Perquè allí entraron funcionaris que jo ara recordo perfectament, en plan de curiositat. Entonces, bueno, hubo un momento en que aquello parecía como, quiero recordarlo ahora mismo, como algo que tienes que ver y no te deja el cuerpo del otro mirar, porque, vamos, hubo incluso una aproximación de personas hacia el garrote. Lo lógico es que lo vieras lo más lejos posible, ¿no? Pero como nos empujábamos y como estábamos todas ahí apiñados, un momento que esta masa humana se acercaba al garrote. Entonces, bueno, aquello pues era una situación rara y allí no sabías quién tomaba iniciativa y quién no tomaba iniciativa, ¿no?
Salvador Puig Antich va morir a les 9:40 del matí del dia 2 de març de 1974 a la presó Model. Tenia 25 anys. A les 9:15, a la presó de Tarragona van donar garrot al polonès Heinxés, condemnat a mort per haver matat un guàrdia civil en un bar de l'Hospitalet de l'Infant. El guàrdia civil Antonio Franco Martín, condemnat a mort per haver matat el seu capità i que havia de ser executat el mateix dia, va ser indultat. Un any més tard, el 25 de setembre de 1975, van ser afusellats 3 militants del FRAP i 2 militants d'ETA. El 6 de desembre de 1978, la Constitució espanyola va abolir la pena de mort. Jo voldria que entengués qualsevol persona, ja no dic entès en dret, sinó qualsevol persona normal, que qualsevol mort que succeeixi en un moment determinat, inclús a sang freda, no es pot ni comparar amb 12 hores de capella. O amb 10 o amb 5. És a dir, no és el mateix mai un homicidi o inclús un assassinat normal, i per normal vull dir que et matin, que 12 hores sapiguent que et mataran. Quan estàvem a les 12 hores, això que et deia, que jo li tocava el cap, bueno, jo i la Carme, i bueno, allò que t'acaricies o així, no? Que, com que el Salvador tenia un cabell tope maco, vull dir, tenia molt, molt negre i així, allò que li toques al cap, i que mentre li toques al cap penses, és increïble, d'aquí 3 hores estarà mort. I això, durant les 12 hores, suposo que ho van pensar totes 50.000 vegades. Ai, sí. Allò que toques un cap ple de vida, amb un cabell allò tope, i que penses, pensava que d'aquí 3 hores estarà mort. És que no, és que és tan bèstia. Sí, sí. És que és irreal. És que no ho sé com explicar-ho, com es pot explicar.